Mireia, ¿alguna vez sientes rabia? Sí y no. Por día. Por días. Días. Del accidente. ¿Y ¿Qué? qué? ¿Prefería? A ver. Preferiría no haber nacido. Que te la jugues, que tothom ens la juguem. Deixem-nos de tonteries, vull dir, aquí nadie és perfecto, no? I sempre t'havia sortit bé, val? I aleshores, però sempre hi ha una vegada que et surt malament, i aquesta vegada em va sortir malament. Arribo a Tarragona, entro a urgències, el primer que fan és fer-me un TAC i llavors sí que ja pregunto a la doctora quin és l'abast de la lesió, em diu que és greu, que és una lesió medular, i jo li pregunto, podré anar amb muletes? Diu no, cadira de rodes. I llavors allà s'enfonsa el món. Prefereixen més estar mort que estar viu. Fue una caída tonta, yo pensaba que bueno, me iba a hacer rascadas o me preocupé más por la moto que no por lo que me iba a pasar a mí. El caso es que cuando paró todo, se paró el movimiento de mi cuerpo, intenté levantarme y no pude. O sea, miré a la moto, vi que aparentemente estaba bien y cuando intenté ir a cogerla mi cuerpo no respondía. Home, jo esperar, la veritat no espero res. Prefereixo no pensar en res, anar fent la meva vida perquè no et pots estar sentat esperant a que arribi el gran milagre, no? Simplement t'has d'acostumar a la vida que t'ha tocat i bueno, anar fent tot el que puguis, anar-te superant. I si arriba algun avenç, si arriba alguna forma d'arreglar-ho, doncs mira, bona serà. I ja arribarà en el seu moment. No pots estar sempre esperant-ho perquè esperant et passa la vida pel camí.